Hola familias, aquesta setmana explicaré dos contes de les històries somiacontes de l'editorial per Ramon Pedotibo. Els dos títols dels contes són El cas de somnis i Els fullets aspira somriures. Espero que us agradin. Adeu! El cas de somnis. Sabies que l'aire està carregat de somnis? I volen somnis amables, com el del drac, que enforna pizzas, quatre formatges, amb el foc que li surt del nas. O el del fullet, que es passa la vida lliscant per l'arc de Sant Martí. O el de la dama, de la cabellera platejada, que perd l'autobús per anar a la lluna. N'hi ha també de molts divertits, com el del vampir enamorat, que vola de cap per avall. El de la geganta, que es fa un barret de núvols. O el de la granota, que fuig d'una princesa entestada a fer-li un petó. L'important és saber escollir el somni adequat per a cada nit i atrapar-lo. Però com? Això és el que va aprendre a fer la Marina el dia que va anar a visitar la seva padrina Emili. Al cap d'unes quantes hores d'avió, la Marina i la seva mare van arribar a casa de l'Emili. Després d'abraçar-se i de vessar unes quantes llàgrimes d'emoció, l'Emili els va ensenyar els seus dormitoris. En cadascun hi havia un estrany artefacte damunt del llit. Què és això? Va preguntar la Marina sorpresa. Què vols que sigui? Un caçasomnis. És que al vostre país no existeixen els caçasomnis? Es va estranyar l'Emili. Com ho feu per atrapar el somni que voleu tenir cada nit? L'Emili els va explicar que una munió de somnis volaven per l'habitació i que abans de ficar-se al llit calia caçar-ne un perquè ens acompanyés durant la nit. Però els va advertir que atrapar somnis no és pas una feina fàcil. Requereix molta concentració i, sobretot, gran dosis d'imaginació. La Marina desitjava que arribés l'hora d'anar-se'n a dormir. De manera que, en el moment en què la lluna va començar a brillar al cel, es va ficar a la seva habitació. Va agafar el caçasomnis i va començar a empatar-los per l'aire. Certament, al principi, no n'acertava ni un i els millors somnis se li escapaven. També és veritat que va atrapar més d'un somni que no li agradava gens i ell va haver d'alliberar de seguida. Però malgrat això, caçar somnis li va semblar la cosa més divertida que havia fet mai a la vida i es va acabar convertint en una autèntica experta. Finalment, aquella nit, la Marina va atrapar el somni d'un mitjó de colors que viatjava pel món. I tu, ja tens el teu caçasomnis? Els fullets aspira somriures. L'Anna havia sentit dir una pila de vegades que el seu somriure era el més lluminós del món. A la Lili se li il·luminava la cara, com en un dia assolellat, quan somreia. O això era el que repetia constantment el seu pare. Segons l'àvia Conxita, la lluïssor del somriure d'en Jordi feia cantar els ocells. El que no imaginaven l'Anna, la Lili i en Jordi és que els seus somriures eren d'allò més importants per uns éssers petits com ratolins de camp que pululaven fent la figuereta al seu voltant. Que qui eren aquests éssers? Els fullets aspira somriures, naturalment. Aquella nit, la Lili era al llit a punt de clocar els ulls i de quedar-se adormida. Havia estat un dia esgotador. En mirar l'estel que havia fet aquella tarda amb la seva mare, se li va dibuixar un somriure a la cara que va omplir de llum l'habitació. Va ser llavors quan la Lili va descobrir damunt del seu cap, suspeses en l'aire, unes criatures rodones com globus,
que transportaven una estranya màquina de color bergimona que feia un gran rebombori. No t'espantis, van tranquil·litzar-la els follets. Som els follets aspira-somriures. Els follets aspira-somriures? La Lili no es podia creure el que li estava passant. Era un somni? No, no, no es tracta de cap somni, li va respondre el curiós personatge, endevinant-li el pensament. Som éssers de la nit i la nostra missió és aspirar la llum dels somriures amb aquesta màquina. La Lili va mirar de reull l'estranya màquina i es va atrevir a preguntar: i per què la voleu? La llum dels somriures, vull dir. Doncs per portar-la a la fàbrica d'estrelles. És clar, allà milers de follets artesans omplen de llum molles mil·lenaris i fabriquen cada nit les estrelles del firmament. Estrelles gegants, nanes, estrelles de cinc puntes, estrelles blanques o vermelles, supernoves... Uau! Va exclamar la Lili. Doncs sí que és important somriure. Sí que ho és! Li va contestar un follet de sabates punxegudes que s'encarregava de prémer el botó de la màquina aspira-somriures. D'ençà d'aquell dia, la Lili es va entestar a convèncer a tothom com n'era d'important somriure molt. Si no somrius, deia, aquesta nit no hi haurà estrelles al cel.